Tant el Badalona com la Rapitenca arriben a aquest duel en el millor moment de la temporada. El Badalona té la possibilitat, per primer cop, de situar-se entre els 5 primers o, en el pitjor dels casos, enganxar-se a la zona alta. Per part dels de Gerard Albadalejo serà dubte el migcampista Xavi Manrique, mentre que serà en baixa Jordi Ortega per lesió i Toni Larrosa per acumulació d'amonestacions. La Rapitenca arribarà a l'estadi municipal després de guanyar 4 dels darrers 5 partits i en una línia molt ascendent. L'equip, la verdad que el vestuario está centrado, está bastante motivado ante la situación y es verdad que quedan 11 finales. Vamos a ir, primero tenemos a la Rapitenca, que va a ser un partido muy difícil en casa, pero en el cual tenemos que sacar los 3 puntos. Y nada, ya te digo, la gente en el vestuario estamos muy, muy contentos, muy motivados y bueno, veremos qué pasa. L'enfrontament entre el Badalona i la Rapitenca jugarà aquest dissabte a les 5 de la tarda i es podrà seguir per Radio Ciutat.